advertisement. Doncs mira, us ensenyo una mica el material que me n'emporto per aquests dies. Aquesta és la maleta sobre dipòsit i està una mica dividida en dues parts. En una part, aquí, bueno, doncs, hi porto, ja no s'ho puc obrir, que és una mica difícil, mira, molt important, unes perruques de recanvi, tovallada de rentamans. Ei, brides, això és bàsic, sempre porteu-vos a brides, sempre fan favor. Bueno, unes tovalloletes pel casc, val? Aquí porto, que no es mulli, a part dels papers de la moto, uns sotaguants, pel que pugui ser, un petit botiquín, que sempre va bé, uns Hello Kitty, en fi, quatre històries, perquè a vegades ja fem la perla, i aquí porto també, bueno, mocadors, i en aquesta bossa, doncs, bueno, una llanterna, piles, una llinterneta, sempre en perfecte estat de funcionament, val? Piles de recanvi, tot això, vale? Això, diguéssim, en aquesta part. I en aquesta d'aquí, bueno, a part porto una llibreta perquè m'agrada anotar coses, i en aquesta d'aquí, doncs, aquesta maleta ja porta, per anar connectada en el carregador USB, porto un multiport, que no sé si ho veureu bé, però bueno, amb 5 connectors, i porto, doncs, bueno, 2 unitats per carregar les bateries, i portaré també, doncs, tot el material que us ensenyaré aquí dintre. Porto un mòbil, que és el que faig servir de GPS, amb els tracks de la ruta descarregats, i treballo amb el Maps sense connexió, val? Targetes de memòria. Mira, això també és important. Porto 2 micròfons d'aquests, tipus Cavalier, d'aquests de pinça. Un perquè el porto instal·lat en el casco, amb la GoPro frontal, i l'altre que el tinc, doncs, per gravar coses amb el trípode. Per cert, també, que us ensenyo aquí, bueno, em porto d'una càmera, una Canon, per tomes fixes. Porto un parell d'EGAs que els vaig comprar, ja us parlaré d'ells, però van molt bé, 2 intercomunicadors, perquè vaig amb la meva companya. I llavors, doncs bé, la instal·lació del casc amb la càmera d'acció. Llavors, això també us ho volia ensenyar, que us agradarà. Mira, per les targetes de memòria, sempre era un lío perquè les portava en una bossa i no sabia mai com classificar-les. En el Decathlon em penso que val 2 pavos, i és de pescar, és per ficar els ams, jo que sé de pescar, però vaig ficar, mira, amb un rotulador, les verges, les que no tenen arxiu i les gravades, i així les vaig passar millor que l'altre, sé les que ja he emplenat i les que no. Bueno, també, doncs, un adaptador de cable, una multiusos d'aquestes, un tornavís, sling, a part de les que porto tota la moto. Això també és molt interessant. Porto aquest por, en el qual, doncs, hi ha uns cables de ser amb uns candaus que vaig comprar al Decathlon, molt barats, doncs perquè sempre va bé per lligar la maleta sobre depòsit i tot això. I això, que també ho vaig comprar al Decathlon, en l'apartat de caçadors, que va de conya per portar doncs, les bateries. Aquí porto accessoris a la GoPro, i aquesta, que no l'he estrenat encara, que me l'he comprat, que és una ronyonera, però que és completament impermeable. I aquí què hi posaré? Doncs, bueno, hi posaré l'aigua, algun bocadillo que porti, barretes de gel, de menjar i coses d'aquestes. Bueno, bàsicament aquest és l'equipament que me n'emportaré, a part de 2 motxilles amb la roba i tot això. Doncs que també us ensenyaré quan ho tingui tot anclat a la moto i quan ho tingui tot ben posat.